complicat, ara el nou s'agafa, que encara segueixen i són joves i encara segueixen igual. Jo ho faig perquè hi treballo. I jo treballo, però bueno, també ho faig. És que a vegades les mismes dones són les que s'aixafen. Sí, i l'expressió que tu has utilitzat de ell m'ajuda. No, la casa és dels dos. La casa és dels dos, d'acord? I sempre és, no, és que m'ajuda molt. Que m'ajuda molt. Aquí la casa qui viu? Els dos. Qui embruta? Els dos. Qui menja? Els dos. Te diuen, t'he recollit? Sí, t'he recollit la roba. I jo dic, a mi, serà el pla de tots que em menja mi casa. Però si és veritat que moltes vegades sense donar-nos compte a l'hora de parlar però crec que és educacional perquè la meva parella té 40 anys i en casa ell si puede fa el mínim i hasta ara he treballat jo i he tirat el carro econòmic perquè no tenia treball i quan jo arribava del treball estava el desdejuni en la taula. Quiero decir que con 40 anys sí, és un poquet també. Però que ell, per exemple, és un exemple que clar, però que molta gent quan diu que és xorri, que crec que és educacional. Però és la mare. Clar, jo quan he anat a la seva casa, sa mare és ella la que fica els plats, està cuinant i són tots homes, el pare i 3 hermans. Tots sentats en la taula i la mare com si fora la criada, igual, i jo me fiqué mala. Me fiqué muy mal. A ver, una pregunta de vocabulario. Sí. La palabra jefe es correcta. Cap. Siempre, sí. Sí, jefe y jefa no. El cap o la cap, ¿vale? No es capa, es el cap o la cap. ¿D'acord? Bueno, voy a arreglar un poquet el món. D'acord? Anem a... l'últim dia, però clar que era el 25 com així, és que se n'ha però jo crec que és això. Jo, això, a part de l'ordre del poble, és que us sortiu a parlar en valencià. Llavors, jo us vaig certificant. Hi ha unes vegades que hi ha una paraula que no passa res, però és la intenció, que vosaltres aneu agarrant la... què és el que més us costa per parlar, d'acord? A veure, què són els guardar? No he fet l'altre exercici. Bueno, però anem aquí perquè jo crec que si és aquest exercici he penjat la solució. Perquè la idea és que vosaltres, quan feu l'exercici, us dirà si és correcte o és incorrecte. Us dirà si és correcte i si és incorrecte us dirà a quin lloc heu de mirar no la solució, però estaven aquí. Ja s'ha pensat en l'aula de cor? On està això? A Salvador. Sí, perquè estava que no s'entén. Però no l'he dit això. I després, però si la solució l'anàvem a fer més o menys així, o l'havíeu de mirar vosaltres. I és que tu quan poses la poeta o la siga, et digues si està bé o està malament. El primer que ho fas. Jo si no vaig enviar la solució i la descanso de València s'ha fet normal. Però això no dic, chica, que m'estic tornant loco, que jo, no sé, dic, mateixes que jo està aquí, no res, d'acord? Penjaré les solucions i ho penjaré, imagina't. A veure, mireu. No posaré això, perquè això penso poc. A veure, anem a veure refranys, les aspectes i locucions. A veure, beure oli. Què penseu que pot significar? O ho saps què significa, beure oli? El què? Sí, la traducció castellana de beure aceite, però ara el significat de l'expressió? Pues tragar qualsevol cosa, fer o fer una cosa que costa molt o que és desagradable. Doncs que, quan t'has dit... No, que no té un problema que no té solució. Has begut oli.
d'oli, per exemple. En sobre movedissa. Sí, bueno, sí, en castellà com és. És que meterse en arenas movedizas, jo penso que... Són els problemes. Sí, ficar-se en problemes. Però veure oli és, per exemple, que el problema que està ficat no té solució. Vale? Per exemple, si has arribat tard i has begut oli, doncs igual la relació de que tindràs problemes, d'acord, que no... Sí? A veure, venir de l'hort. Parece que se movilidad. Estar curtido. Ostras. ¿Qué? Vale, sí. Es una persona que no se entera, que está desubicada. Aquell ve de l'hort, que no sap d'on ve, que està un poc desubicada, que no se entera de que no se entera, no sé, es fenomenal, Pero es en no es plan... una sabenta del que passa. Pero es perquè està Perquè està parlant. o perquè està parlant, sí. No, asa, van, tal, sí. No es, ¿qué dic jo? Que no es enterarse, sino que es asabantarse. Y esa es siempre la mala, siempre hay que enterarse. Que no se asabanta, que no se entera. No, bueno, no se entera, entre comillas. D'acord? Vale. No tocar de peus a terra. Està com en un núvol. Sí. Una persona que és molt imaginativa, que mai està en la realitat, que sempre està viu en el seu món, diguem-ne. D'acord? Núvols no s'explica. N-U, B baixa, o L-S, en accent. Núvols. Núvols. Que t'he vist. Vale? Fer-la petar. I ho fa. Ve algú enfadat. Què vol dir? Xerrar molt. O sigui, xerrar amb una persona. Fer-la petar, quan tu trobes un amic, i es comença a parlar del que dels anys antics i de que t'has en la vida, que te passes una bona estona xerrant amb algú. D'acord? Sí. Tens que saber és això. És ser de bona família. I com que el rest és la sang blava, doncs això. D'acord? Algú té alguna que igual ha sentit o se'n recorda ara? Per dissabte. Per dissabte, molt bé, mira. Què vol dir fer dissabte? La limpieza de la casa. Fer la neteja de la casa, molt bé. Fer dissabte. Per dissabte, i de la setmana, dissabte. Dissabte va en minúscula, però si no cesses, però els dies de la setmana i els noms dels dies de la setmana i els noms dels mesos de l'any van en minúscula. Gener, febrer, març, tot això en minúscula. I els dies de la setmana també. Dissabte minúscula. Sí, te sona raro, que sí. No, la V mayúscula. La V és alta o baixa. No mateix. És bé alta, Vale? Una pregunta. Família porta accent? Com? Família porta accent? Famílies? Sí. Per què? Perquè és institucional. No has vist, m'he ensenyat que m'ensenyava més per les paraules de això. És accentuat. Sí? Pots escriure en lletja? Sí. Vale. No és amb tejota, no? No. El té xom. No sé si s'ha arribat. Ara queda una classe. No, perquè... Espera... Bueno, és una cosa. Home, divendres. No? Sí, és que hi ha gent que té tota la Setmana Santa que diu. No hi ha classe. No, la setmana que ve no. I l'examen, que has dit abans que diries... Ah, la data, sí, tens raó. La persona... 30 de maig. 30 de maig és la primera fase. 30 de Maig. Mayo. mayo ja, no és molt en juny.
Juny. De juny. Hombre, claro. Mira, La Y no es una lletra en valencià. Forma part del dígraf NY, és la ñ castellana. El 30 de maig és la primera part i el 13 de juny la segona. un poco bien feo. Y eso de En el